La regata d'avui ha anat molt bé, que amb molt bona posició i l'emoció és com una adrenalina. Hasta la primera posició com wow. I també no oblidem aquí a la nostra companya de l'equip B, que ha fet molt bona regata, molt bona temporada i tot. I també felicitem de part per ella. El nostre objectiu pel Campionat d'Espanya és igualar o millorar el resultat de l'any passat. Si podem millorar-lo, doncs molt millor, i de fet estem entrenant per millorar-lo. La final ha sigut molt potent, molt bona, l'equip ha remat molt bé, tothom, vull dir, no se'ls pot demanar res més. A nivell de cohesió de grup i d'entrenament i això, jo crec que estem en un dels millors moments que hem tingut en tota la temporada. El nostre objectiu per al Campionat d'Espanya és poder estar entre els 5-6 millors, ja que és totalment nou per a nosaltres i fa 4 mesos que tenim el lleut mediterrani i enguany de moment hem guanyat Lliga i Campionat, poder estar en els millors. Anirem acompanyats també per part de l'equip femení que ens ha apoyat a tota hora i dir-vos que precisament estem molt contents d'aquest equip femení que s'està formant. Ens hem trobat una aigua més dura potser del que esperàvem, a la semifinal, i la veritat és que després, un cop hem anat a la final, molt contentes perquè ens ha sortit tot molt rodó. Doncs el nostre objectiu pel Campionat d'Espanya és mostrar la millor versió del nostre equip i que tot el que hem estat entrenant durant aquest any i els anys anteriors vagi donant fruits, i amb il·lusió, amb ganes, i a fer-ho el millor possible. La regata ha sortit molt bé, però a la sortida han baixat la bandera quan estàvem col·locant-nos i ens ha sortit una mica rara, però hem pogut reaccionar bé. I la bolla, sent un patró nou, ha sortit millor del que ens esperàvem. Com a representant del cadet masculí de Bendestrop, més o menys com ha dit el Víctor, la sortida ha sigut una mica imprevista i no l'hem pogut fer gaire bé. I com a millora, almenys per millora personal meva, el tema de la boia, que crec que l'hem agafat una mica oberta i jo en el meu cas no he pogut entrar a temps i la sortida de boia ha sortit una mica malament, però com a regata jo crec que hem fet el màxim que hem pogut. Doncs jo crec que la regata ha anat prou bé, tant la crono com la final. Doncs jo crec que l'única cosa així a millorar podria ser tant les condicions meteorològiques, per feia un vent que feia bastant nosa. I també potser el que hauríem de millorar serien les sortides, tant a les normals com a boia, perquè han sigut una mica descontrolades.